De què està fet el silenci? En quina habitació s'amaga? Quina interpretació fem del silenci? Es pot fotografiar? Quants silencis hi ha? 13, 24? Què ens està dient el silenci? Com es pot explicar en paraules sense destorbar-lo? Si pronuncio la paraula silenci, el silenci desapareix. Es pot parlar de Déu i del seu silenci? Si tot el que ell dona és silenci i només silenci, aleshores com es va crear el silenci? Si els éssers humans no estan fets pel silenci, com es pot sentir l'alma? En quin silenci s'expressa la neu quan cau? En quina música parla el silenci? Es pot moure el silenci per la ciutat? És el silenci tot el que no sabem? És el silenci la primera paraula?